Bon dia a tothom. Benvinguts a la jornada de formació de la Llei 4/2016 de mesures de protecció del dret de l'habitatge de les persones que es troben en risc d'exclusió residencial. És evident que aquesta convocatòria o aquesta llei genera moltes expectatives i, de fet, han estat moltíssimes les demandes que hem tingut per poder assistir en aquestes reunions de formacions en els ajuntaments i, per tant, els que directament esteu involucrats a poder-la desenvolupar. Per tant, en primer lloc, agraïu-vos a la vostra assistència, el vostre interès, la vostra feina, que segur que hi serà, i també permeteu-me que agraeixi d'entrada ja la feina que per part del departament s'ha fet per poder donar celeritat a tot plegat. Si us sembla, cedeixo en primer lloc la paraula al senyor Carles. Tots els que veniu a participar en aquesta jornada, que esperem des de la federació que sigui ben profitosa, com sabem, estem davant aquest, podríem dir, tercer intent per protegir un dret bàsic com és recollit per l'Estatut, recollit per la Constitució, que és el dret a l'habitatge. És el tercer intent perquè tots tenim el més recent, el del 2015, que va ser interposat alguns preceptes al Tribunal Constitucional, acceptats i que ara esperem poder cobrir amb garanties. I també hi havia la llei del 2007, que va ser avançada al seu temps i també feia aquest tanteig de la protecció d'aquest dret bàsic. Bàsicament, des d'aquí donarem aquestes instruccions més genèriques del marc en què ens situem, donat el context, com deia el secretari, molt sensible amb aquesta qüestió, d'una societat que ha estat esgarrada per la crisi, amb famílies que es troben en atur i amb un risc seriós d'exclusió social, no? Que no deixa de ser un eufemisme de pobresa. O tanmateix quan parlem també de pobresa energètica, potser amb aquest cognom que volem apaivagar una paraula molt forta com és la pobresa i que certament ens afecta a casa nostra amb múltiples manifestacions i formes. I per això és important que s'hagi aprovat aquesta llei, a més per unanimitat, amb aquest ampli consens, en un context també en què és molt difícil aconseguir-ho, en què moltes vegades estem en trinxeres, i que una llei d'aquest tipus pugui aconseguir aquesta unanimitat i aquest consens és molt important i fa bona la política en el sentit d'entendre la política com el recurs d'aquells que no tenen recursos. La política és el recurs d'aquells que no tenen recursos o que malauradament n'han deixat de tenir-ne, com ha passat amb la crisi. Per tant, esperem que sigui ben profitosa per tots vosaltres. Teniu la porta de la Federació de Municipis oberta per aquesta qüestió i d'altres d'interès que afectin, sobretot en aquest cas, a l'àmbit de l'habitatge i dels serveis socials. I esperem també, i fem una crida fraterna, a que sigui efectiva aquesta llei en tant en quant hi hagi una corresponsabilitat entre les administracions locals i la Generalitat, en tant en quant es doti del pressupost i el finançament necessari per fer-ho efectiu i que així sigui. Per tant, que contribuïm a protegir aquells que ara estan desprotegits i, per tant, que sigui aquest el primer instrument que ho faci possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara ja és el torn del senyor Miquel Buch, president de l'Associació Catalana de Municipis. Quan vulguis. La consellera, Carles Amador, amics i amigues, companys d'ajuntaments, perquè jo pel que he vist a la llista dels inscrits, molts de vosaltres sou treballadors públics, no? Treballadors públics d'aquests que nosaltres, els electes locals, venim a veure-us per preguntar-vos com ho podem solucionar qualsevol problema que tenim, no? I vosaltres doncs, ens intenteu ajudar a fer doncs, el que nosaltres anhelem, somiem els nostres compromisos i vosaltres doncs, mireu de materialitzar-los d'alguna manera o altra, no? Però a vegades nosaltres, els electes, ens trobem de que volem fer coses, no? I resulta que no ens acompanyen les lleis o tenim problemes jurídics, etc, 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 no? Jo crec que en aquest cas, amb el que estem fent ara, doncs d'alguna manera tenim llei, segurament hi ha voluntat jurídica i a més tots sabem doncs que tenim doncs reptes a aconseguir i doncs el tema de l'habitatge n'és un d'ells, no? Per tant, d'alguna manera tot ho tenim posat a puesto, no?
per intentar ajudar aquestes famílies que més pateixen, que són els nostres veïns, les nostres veïnes, aquella gent que doncs, no haguessis dit mai que es trobés amb un problema aquestes característiques, perquè els coneixes de tota la vida del poble i dius, veus, no m'hagués pensat mai que a tu et passaria això. O, per exemple, jo mateix, que em pot passar a mi d'aquí un temps, no? I, per tant, doncs, a mi m'agradaria tenir l'administració local al costat i saber doncs, que les administracions, totes juntes, alineades, intenten solucionar un problema que tinc, com és un problema tan important com el de l'habitatge. Jo crec que avui és un dia, o aquests moments, un moment per posar el comptador a zero, per entendre'ns, i per, doncs, ara tenim llei, tenim ganes, tenim voluntat, els ajuntaments l'hem demostrat d'avançar, i per tant, doncs, què fem? Doncs que organitzem tots plegats una jornada per posar el dia, per saber, per posar llum a les ombres jurídiques que hi pot haver-hi amb una llei que va ser aprovada. Hem de posar el comptador a zero, però hem de recordar que amb la llei 24-2015, i obro un petit parèntesis, una part va ser suspesa. Una llei que va ser aprovada per àmplia majoria al Parlament va ser suspesa, bàsicament perquè hi havia ciutadans de l'Estat espanyol que no tindrien els mateixos drets, això és el que ens van dir, no? I en lloc de fer lleis similars o fins i tot més agosarades, el que diuen és, no, aquests no poden fer això, no? I dius, bueno, no és una llei per tenir uns privilegis, ni unes prebendes, ni... No, es tracta d'ajudar els més vulnerables, els que més pateixen, d'alguna manera, perquè nosaltres som dels que no volem deixar ningú a la cuneta, no volem deixar ningú a la cua, no? Sinó el que volem és que més o menys tots tinguem una igualtat d'oportunitats, no? Doncs bé, la resposta de l'Estat espanyol no en va ser cap que diu, no, és que un ciutadà de Cuenca no tindrà els mateixos drets que un ciutadà català, no? I és, bueno, doncs, escolta, doncs que els de Cuenca es facin la seva llei, no? O que l'Estat espanyol faci una llei per totes les comunitats autònomes, no? Doncs no, la resposta va ser aquesta. Per tant, tenim una sèrie d'articles del 24-2015 suspesos bàsicament per això, no? Perquè resulta que aquí, a Catalunya, tenim un Parlament que els grups parlamentaris, que tenen moltes diferències ideològiques, moltes diferències polítiques, es posen tots d'acord per intentar ajudar els més vulnerables. Val? I resulta que això, en lloc de ser premiat, en lloc de ser copiat, en lloc de ser millorat, el que és penat, és castigat i és suspès. Val? Per tant, doncs, dins d'aquesta anomalia, jo entenc, diguem-ne, de servei públic, nosaltres, amb el que tenim, doncs hem de continuar tirant endavant, no? I amb els articles que tenim de la 24-2015, en concret de l'habitatge, doncs intentem sortir-nos-en. Tanco el parèntesis. I a més, tenir clar una cosa, que les vostres preocupacions, perquè segurament ateneu els ciutadans, diguem-ne, a porta freda, o les nostres, com a regidors i regidores, són compartides, i jo ho puc dir perquè tinc l'experiència, en aquest cas amb la Generalitat de Catalunya. Quan vam tirar endavant la llei i posteriorment amb la suspensió i tot plegat, doncs les entitats municipalistes tenim relació amb la conselleria, en aquest cas amb la consellera. La consellera des del moment zero fins al dia d'avui ha demostrat que vol estar amb nosaltres, que està amb nosaltres i que a partir d'aquí doncs, intentarem solucionar tot el que faci falta. És més, jo sóc alcalde de Premià, tinc la sort de ser l'alcalde de Premià, el poble que m'ha vist néixer, m'ha vist casar-me i està veient com creixen els meus fills. No? No sé si ho recordaran vostès, però a mitjans de setembre Premià vam tenir una explosió greu de gas, en el qual es van haver de desallotjar moltes famílies, etc etc etc. Doncs en aquest cas, doncs la conselleria va fer costat al poble de Premià i a l'Ajuntament de Premià Mar i a les famílies que van estar desallotjades. No? Per tant, doncs d'alguna manera, és allò de que, bueno, doncs jo també vull fer, a vegades passa, doncs aquest petit reconeixement a una consellera que ha estat regidora, que sap el que és trepitjar el carrer, que sap el que és veure com pateix la gent i que d'alguna manera ho transmet des de la seva obra de govern. No? I per tant jo vull agrair, consellera, que hagi estat amb nosaltres, que aquesta llei o aquest problema o aquest repte que ens fa patir, com tants altres, has estat al nostre costat i continuarà sent-hi i n'estic convençut. Per tant, que jo us convido a tots els ajuntaments, a tots, a que qualsevol problema, qualsevol dubte, el que faci falta, sobretot teniu la federació, teniu l'associació, però sobretot també tenim el govern del país que ens fa costat per superar aquests reptes, sobretot a les famílies més vulnerables. Moltes gràcies. Gràcies. A la Federació de Municipis de Catalunya, director de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, membres del departament, membres de l'Agència
de l'habitatge, senyores i senyors. En primer lloc, agrair a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya que ens acolleixi en aquesta primera sessió, del total de 7 sessions que s'han programat, més de 1.000 persones inscrites. És evident que un altre cop, en aquest cas la llei 4/2016 per garantir el dret a l'habitatge a les persones que estan en situació d'exclusió residencial, ha despertat moltíssima expectació. Estem davant d'una matèria que és sensible i una matèria que és complexa. És una matèria que és sensible en el sentit de que garantir el dret a l'habitatge se'ns ha acabat convertint en un dret excessivament fràgil. Nosaltres, tots, el govern i tots vostès també, des dels diferents àmbits de l'administració i molt especialment des de l'administració local, estem segurs que voldrien que el dret a l'habitatge fos un dret sòlid. Però en aquests darrers anys, garantir el dret a l'habitatge, malauradament, ha sigut un dret que se'ns escorria sovint de les mans. I dic també que és una matèria complexa perquè segurament, tot i que tothom s'atreveix una mica sovint a parlar d'habitatge, segurament podríem exemplificar aquesta complexitat en aquella famosa frase de quan un surt del notari no he entès res del que m'ha llegit aquest senyor. No? Aleshores, aquesta situació de complexitat, que sovint és part dels disgustos que ens ha portat doncs, aquesta situació dels darrers 8 anys, doncs, està bé que la poguéssim fer més senzilla. I per tant, una mica les jornades, aquestes 7 jornades, va d'això. Va de donar instruments i eines, especialment a l'administració local, als ajuntaments, als responsables, per aquest dret que volem garantir, que és fràgil, que se'ns escorreix de les mans, doncs sigui un dret sòlid, el dret a l'habitatge, garantir el dret a l'habitatge, i volem instruments i eines, donar aquests instruments i eines per no fer-ho complexa, per fer-ho senzill. I per tant, doncs, tot i l'esforç que suposa desplegar una llei, ja va ser-ho per nosaltres desplegar la llei 24/2015, les jornades de formació, els modelatges, els protocols, doncs, amb la 4/2016, en la línia d'aquells 3 instruments que ens van estar doncs, suspesos, doncs, hem tornat a fer aquest esforç amb la voluntat d'intentar facilitar el màxim possible el compliment i la garantia del dret a l'habitatge. No tan sols la 4/2016, també hi haurà, i ja els explicaran a vostès al llarg de la jornada, modelatge i expedients preparats per diferents qüestions de la llei 18/2007, la llei del dret a l'habitatge, i també un article que encara no hem començat a aplicar en funció de que es va aprovar la 24/2015, que és el decret llei 1/2015, que aquest no té cap tipus de possibilitat de pugui incórrer en situació d'inconstitucionalitat perquè han passat tots els terminis, que és també l'expropiació de l'ús per habitatges que estan en mal estat de conservació. Article 4 del decret llei 1/2015. Avui crec que podrem dir que transmetem moltíssima informació de mesures coercitives, de mesures certament intrusives, però també de mesures de consens. L'àmbit de la mediació és un àmbit que nosaltres, des de l'administració, tots vostès també ho saben, ens ha donat moltes satisfaccions de no tindre que emprar altres qüestions realment més difícils d'aplicació, més desagradables, si me permeten vostès l'expressió, i per tant tot l'àmbit de la mediació no només li hem donat importància al llarg d'aquests darrers 6 anys, sinó que ho reforcem, com ho intentava la llei 24/2015, ho reforcem amb les constitucions d'aquestes comissions territorials de mediació que els explicaran a la jornada. Per tant, que sigui molt i molt de profit, tenen vostès línia oberta amb el Departament, amb la Secretaria d'Habitatge, amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, per resoldre totes aquelles qüestions que puguin sorgir, no tan sols avui, sinó en l'àmbit, en els propers dies, les properes setmanes, els propers mesos d'aplicació de la llei. Moltíssimes gràcies. Molt bé, doncs ara sí que seria... Disculpeu. Sí? És, en primer lloc, deixeu-me que us agraeixi a tots vosaltres les vostres paraules, no? I que també agraeixi, que no ho he fet d'entrada, doncs, al director de l'Agència d'Habitatge, la seva presència, la directora de serveis, també representant de la Federació de Municipis, la gent del departament, el col·legi d'advocats, que ens ha ajudat tantíssim. I per tant, doncs, escolteu, iniciem la primera sessió que farem al llarg de tots aquests dies,
per tal de, i ho farem, i jo crec que això és molt important, de la mà de l'Associació Catalana de Municipis i també de la Federació de Municipis de Catalunya, conjuntament també doncs, amb el Col·legi d'Advocats, que donarem a conèixer doncs, la llei 4/2016 del dret de l'habitatge de les persones que es troben en risc d'exclusió residencial. S'ha explicat bé, aquesta és una llei que vàrem fer d'una forma molt ràpida i una llei que, a més, doncs, aprovàvem a final del desembre d'aquest any que hem deixat enrere. I concretament, el 30 de desembre entrava en vigor la llei. Per tant, amb aquesta llei què preteníem? Amb aquesta llei preteníem doncs, donar resposta a allò que ens trobàvem, que era la suspensió de la 24/2015, una suspensió que deixava sense eines en el conjunt del país, sobretot doncs, en els ajuntaments, a l'hora de donar resposta davant de la necessitat, davant de l'emergència en matèria de residencial. Per tant, enteníem que com a país no volíem ni podíem quedar sense aquestes eines i per tant calia rearmar-nos, per dir-ho d'alguna manera, per donar resposta. El rearmament va ser conjunt, va ser de país, no va ser només de govern, sinó que va ser de país i en aquest sentit doncs, ens vam trobar, com aquí es deia, doncs amb la col·laboració franca i positiva de les entitats municipalistes, dels ajuntaments, evidentment del departament, no podia ser d'altra manera, també del Col·legi d'Advocats de Barcelona i del Consell d'Advocacia del país, van fer una gran tasca que jo vull posar en valor i per tant, amb un temps rècord, vàrem dur a terme una nova llei, la 4/2016, en què ens permetia doncs, tenir doncs, una nova eina per poder donar resposta, insistim, en allò que se'ns sol·licitava. Per tant, el que era important és que si havíem fet la llei de forma ràpida, havíem també de poder-la desenvolupar en un temps rècord, perquè si no, de poc ens serviria. No? I per tant, ens vàrem posar a treballar d'una forma, jo vull dir-ho, molt eficient per part de la gent d'habitatge, per donar les respostes que es requeria. Per tant, volia dir, un, en primer lloc, jornades de formació en aquells que la requereixen i han de poder aplicar la llei. I això és el que avui comencem. En segon terme, i també molt important, i que avui també doncs, se us en farà partícip i, per tant, se us facilitarà en aquest sentit la feina. Se us donarà, se us posarà en coneixement de les diferents guies i modelatges que a partir d'avui donarem doncs, a conèixer, que explicarem en detall i que doncs, expliquen com materialitzar la llei. I aquestes guies, aquests modelatges, alguns van encaminats cap a la ciutadania, d'altres van encaminats als ajuntaments i d'altres doncs, a les entitats financeres que també hi tenen el seu paper. Constituïm també, a partir d'avui mateix, les 8 comissions d'habitatge i assistència davant de les situacions d'emergència social. La llei sabeu que diu que han de ser 7 arreu del país, més la de la ciutat de Barcelona. No? Per tant, posem en marxa ja una eina que ens dona la llei per poder mediar entre les famílies amb el sobreendeutament i les entitats financeres. Per tant, avui també aquesta pota de la llei doncs, comença a caminar. També hem treballat perquè tots els ajuntaments disposin doncs, d'un accés telemàtic a les dades dels registres d'habitatges buits o ocupats sense títol habilitant. Com sabeu, fins ara s'havia de passar pel departament, per dir-ho d'alguna manera, per poder disposar del llistat d'aquells doncs, habitatges que estan apuntats en el registre d'habitatges buits i era la forma d'accedir-hi. Però a partir de ja, doncs, a través d'un codi que se us donarà i que lògicament els ajuntaments doncs, hi podreu accedir d'una forma directa, podreu doncs, veure des del propi ajuntament quins són els habitatges que estan buits i que estan en aquest llistat, en aquest registre. Quina altra eina també doncs, es disposarà a partir d'avui mateix? És el fet de que a la web de l'Agència d'Habitatge ja hi haurà el llistat d'entitats financeres inscrites en aquest registre. Què ens permet això? Que qualsevol ciutadà pot saber qualsevol ciutadà pot saber si pot reclamar un reallotjament amb lloguer social
en el propietari de l'habitatge on viuen. Per tant, no hi haurà pel gruix dels ciutadans la llista dels habitatges buits, sinó saber si aquell pis en el qual ells viuen i que es troben en una situació de desallotjament, doncs poden reclamar un lloguer social perquè són, doncs, aquella propietat, doncs, forma part d'aquest registre i, per tant, doncs, se'ls hi pot reclamar aquest lloguer social en el propi pis o en un altre. Per tant, entenem, i així ho hem viscut tots, que aquesta llei, la llei 4/2016, podríem dir que és una llei que persegueix els mateixos objectius que la 24/2015, és una llei que té el mateix esperit, evidentment per camins diferents, perquè era el que estàvem obligats fruit, doncs, de la situació que se'ns havia portat per part del govern espanyol i en concret, doncs, amb la suspensió del Tribunal Constitucional, però per tant amb una feina, insisteixo, d'equip, com aquí es remarcava abans, doncs ens permet disposar d'eines per donar respostes a les persones i a les famílies vulnerables i per tant garantir l'accés a l'habitatge a tothom. Per tant, la nostra voluntat, i jo celebro que amb anterioritat els representants del món local així ho diguessin, la voluntat per part del govern és estar al costat del món local, que és qui, en darrera instància, es troba dia a dia amb la problemàtica, podríem dir, sobre la taula, que entra per la porta dels ajuntaments i que, per tant, entenem que aquesta és una resposta que com a país hem de donar i que, per tant, hem de treballar plegats en donar respostes. Però també sabem que aquí no acaba la feina, aquí doncs fem una feina molt rellevant amb aquesta llei, però tenim temes pendents. I un dels temes que sabeu que ens preocupa en el conjunt com a societat és el tema del lloguer i la seva situació. També sabeu que la llei 4/2016 ens mandatava a elaborar en un termini de 9 mesos una llei de lloguer catalana i he de comunicar-vos que lògicament hi estem treballant i estem treballant amb intensitat per poder-ho, doncs, complir en aquest termini de temps. També suposo que n'esteu al cas perquè alguna informació ja n'ha sortit. El govern aprovarà properament un decret llei mitjançant el qual es crearà un índex de referència de les rendes de lloguer a Catalunya i, per tant, ens permetrà tenir, doncs, transparència sobre tot el que és el mercat de lloguer i també donar estímuls positius, doncs, perquè els lloguers estiguin per sota, doncs, del que és la mitja d'aquest índex de les rendes de lloguer en el país. Per tant, a mi no em queda res més en aquestes alçades que agrair-vos de debò, molt sincerament, doncs la feina que heu estat fent fins ara, de segur la feina que fareu a partir d'ara, i espero amb sinceritat que aquesta formació que avui, doncs, comencem us serveixi de molt, ens serveixi de molt i ens permeti esprémer al màxim una nova llei que ens dona eines per donar respostes a les famílies més vulnerables en matèria, doncs, d'un tema molt sensible com és l'habitatge. Gràcies.